reunits en una nova sessió de les 10 de. I com ja és tradició, la del mes de març la dediquem a la poesia. I a una dona, evidentment, com no podria ser d'una altra manera, el mes de març. A més, ara coincidint en què tenim el Baix Segre espectacular, tot florit, que si no l'heu vist, us recomano molt que hi aneu, doncs una gran jovina i una serosana. O sigui que celebrem completament la primavera. Avui ens acompanya Carme Romia, com dic, serosana, doctora en Ciències de l'Educació, psicòloga, pedagoga, mestra. És un munt de coses la Carme, però nosaltres l'hem convidat com a escriptora. Ha conreat poesia, però no només poesia. És una autora que s'ha basat molt en la reflexió, els seus llibres que tenen un rebus filosòfic, m'atreviria a dir, i l'últim ens ha sorprès perquè ens ha mostrat una nova faceta, que és aquesta, la vivesa, la riquesa de l'oralitat, recuperant històries contades del seu poble natal, que és el meu poble veí, i per tant doncs, també l'hem llegit amb molt interès. Ella més és una dona molt activa que ha estat membre d'un munt d'associacions i col·lectius i ha fet de tot, tant a Lleida com a comarques de Lleida. Però avui ja sabeu que aquí doncs, tots els que seuen en aquesta cadira ho fan en qualitat d'autors, els que els hem convidat a participar en un joc, que és dir 10 llibres que els han marcat d'alguna manera. Sempre ens diem, no és un cànon, no cal que ens digueu quins són els 10 llibres que considereu més bons, digueu-nos els 10 llibres que més m'han impressionat d'alguna manera, o perquè quan els vau llegir doncs éreu molt joves i us va marcar, o perquè doncs, a partir d'aquella lectura doncs, també ha evolucionat la vostra manera d'escriure, o per moltes coses, que fins i tot ens han explicat històries d'amor arran d'alguna d'aquestes tries. Així que en primer lloc, Carme, benvinguda. I m'agradaria, doncs, i abans de posar-nos amb aquestes lectures, que ens parlessis d'aquest últim llibre teu, és que no em vull equivocar del nom i m'equivocaré. A viva Déu, es diu, no? A viva Déu, històries de sols. Bé, he dit bona tarda a tothom, tots són cares, amigues estimades, per tant, me sento a casa. Aquest llibre és un llibre que, quan vaig escriure el primer sobre Serals, que era història de Serals, seguint la història del nostre poble, però també de Catalunya i del món. Quan vaig acabar, vull dir, he de continuar. I vaig començar a escriure un llibre d'històries del meu poble. I vaig anar recorrent les carreres i les places i les cases i el de foc del poble, apuntant totes aquelles coses que m'invitaven l'atenció d'aquelles persones que portaven una vida d'escuda i que compartien amb mi fotografies, anècdotes, etc. I això es remunta a partir del 2007. Ja he dit que no funcionaria perquè tinc poca veu. Ara sí? El 2007. Així com el primer vaig aconseguir que fos gratuït perquè les institucions el van subvencionar, vaig esperar que el segon també, perquè no es quedés ningú del poble sense llibre, però no m'ho volem comprar. Però les institucions no estan per la labor. I des de llavors fins ara he estat esperant. Però m'he cansat de dir prou. I l'he dit també. Doncs l'han de pagar, l'han de venir, però... és això, un testimoni de persones que moltes ja no ho són, amb aquest marxos de gent se n'han anat, igual em fa, em sap molt de greu. De costums, de tradicions, de manera de veure i viure la vida, que a viva veu he recollit de persones de Serals i que per ressonància de tota la quantitat que vaig ser de Serals. I una miqueta és això, el 25 el presento a Serals i després el presentaré a altres interès, potser. Si és que m'interessa, perquè a vegades m'interessa quan ho veu la caseta, perquè és molt local això, eh? No és que el local també és important. I gent de Serals, els que viuen fora de Serals, també els interessarà. I aquí estem. Al cap i a la fi no deixa de ser aquesta història popular que jo crec que es pot extrapolar pràcticament a tota la plana de Lleida, no? Sí, sí. Qualsevol poble pagès. Segur, segur, segur. I ara m'estic preparant una altra cosa. Fa molts anys que són famílies de Serals. O sigui, he estat a Barcelona, he estat fora, però sempre hi he tingut un raconet al poble. Jo penso que és important que recollim aquestes coses, perquè el temps se'ns ha de guardar
i és el més important del que a vegades, quan ho vivim, almenys ens semblava. Doncs en la punt d'aquest nou llibre que m'ha notat el 25 el presentes a Seròs i ja està a la venda a les llibreries, doncs comencem aquest llistat de llibres que ens proposa la Carme. I comencem amb un autor d'aquests imprescindible, Franz Kafka, i un llibre que també és força conegut d'ell, com és Carta al pare. Sí, jo he de dir. Que, perdona un moment, que a més ens l'ha portat amb el llibre que el va llegir ella. Eh? Sí. És un llibre d'aquests que ara es cotitzaria de tant antic. He vingut a la meva maleta, sempre veia la meva maleta dels contes. He de dir que he vingut aquí com a lectora. Jo us he de confessar que quan era petita, la mestra de l'Escola Nacional del meu poble li va dir a la mare que no calia que es pogués als 4 anys a l'escola, que no tenia que podia anar perquè era molt espavilada. I m'han dit que als 4 ja llegia i escrivia. Això ha continuat. Segueixo llegint, segueixo escrivint i tota la vida a l'escola, amb la qual hi ha coses que et marquen des de molt aviat. Quan la Maria Antònia em va convidar per vindre a aquesta sessió, que no puc vindre normalment perquè tinc una altra cosa als dilluns, em va fer molta il·lusió. Però el pas següent va ser preguntar-me, i quins llibres tinc? Si tinc 4.000 llibres de casa i els he llegit tots, quin d'aquests ha estat els que realment m'han influït o no? I aleshores vaig pensar, no, fem-ho més fàcil. Perquè podria dir molts altres llibres, per exemple, el pare me llegia el Quixot a la seva falda, portava llàmina, o me llegia el Patufet, i aquestes coses que queden, i potser aquells versets que em van matar més. Però després han estat molts, i ho vull fer, dic, ho faré diferent, ho faré de manera aleatòria, agafat els llibres, però ai, la meva sorpresa, quan aquesta manera de tenir a l'atzar no ha estat gens, perquè en tot i cada un d'ells he trobat un regust, un referent de coses viscudes, a partir de la seva lectura o posteriorment, o bé amb els autors del llibre. El primer llibre que has presentat és Carta al pare. Carta al pare és un llibre molt petit, però és molt profund, sol passar, és molt profund. No poden portar massa pells perquè el portes i no poden continuar de pensament. Aquest llibre el va escriure el Kafka, el Franz, al seu pare. És una carta, però és una carta que mai li va enviar. Per què no li va enviar? Perquè no es va tenir. Les seves pàgines, per exemple, diu, pare, m'has tingut por, semblava que em tinguessis por. I tu em dius, no eres tu que em tenies por. El fill ja està dient, no, tu has volgut fer sempre, has aconseguit el que tu volies que fes. M'he passat la vida obeint tot el que tu volies que fes, i al final sóc totalment al contrari del que tu volies que fos. Les claus, però que marquen les vides. Si hagués viscut lluny de tu, segur que seria diferent i potser t'agradaria més. I el pare contestava allò tan sobat, amb tot el que he fet per tu, els sacrificis que he fet, i així m'ho pagues desagraït, etc. Aquest llibre a mi em va cridar molt l'atenció perquè penso que és fonamental. Els primers anys de vida d'una persona diu que fins als 5 anys ja gairebé està construït els andams i el més important del que serem a la vida. I aquest llibre ho vaig, com a psicòloga, ho vaig recomanar moltes vegades als pares i mares que tenien criatures que venien a teràpia. Per què? Perquè a vegades us compliquem la vida en nom de l'educació i a vegades és més fàcil. És estar a prop, és escoltar, és acarrenar, és moltes altres coses. Al contrari del que li tira encara a casa. Hi ha un fragment final del llibre, que em sembla que l'hagi posat alguna nota, no sé on, però sí. Al final del llibre diu, les coses no encaixen tan fàcilment com les demostracions de la meva carta. La vida és més que un trencaclosques.
però gràcies al que corregeix aquesta confessió i que jo no pretenc ni soc capaç d'aprofundir fins al detall, s'ha aconseguit, malgrat tot, una aproximació molt propera a la realitat, que podrà tranquil·litzar-nos una mica i fer-nos més suportables el viure i el morir. S'agarra, com fa el Valent, amb aquesta necessitat del pare, amb aquesta necessitat que no l'ha satisfet mai. Segurament sabeu que Kafka va ordenar al seu millor amic que quan Kafka morís cremés tots els seus llibres. Tots. Sort que no ho va fer. I tenim aquesta petita joia. Diria això. Quan el vas llegir tu, aquest llibre, Carme? Quan ho vaig llegir? Quina edat tenies aproximadament? Tenia uns 20 anys. Després de fer magisteri que llei, jo vine a marxar a Barcelona i vaig descobrir Kafka. I va quedar molt atenció, sí. Va ser uns llibres que després no vaig acabar més. Però ha estat curiós perquè he tornat a llegir aquests llibres i ha sigut trobar-me amb un antic amic, la meva. I que he trobat coses que no havia vist quan vaig llegir per primera vegada. Suposo que és perquè des de llavors fins ara m'he preguntat moltes coses pel camí. I com que abans no me'ls havia preguntat, me les vaig trobar. En canvi, quan vaig tornar a passar les seves pàgines, vaig trobar les coses. Ha estat un enriquiment, us agraeixo molt que vaig convidar. Doncs ara seguim amb un poeta. La Carme, com sabeu, doncs, bàsicament ha escrit poesia i dedueixo que també les teves lectures doncs, hi ha molta poesia. No? Sí. Doncs ara seguirem amb l'enlluernament al final del carrer dels Sarsaveres. En Jordi Sarsaveres, el conec des de fa temps. Sempre m'ha semblat un home bo. Això és molt important. Molt proper, molt sensat, i que sempre m'havien agradat les seves obres. Jo coneixia a Serra, una revista juvenil, i també ens havíem trobat algunes vegades a l'Ateneu, a Barcelona. I bueno, vaig pensar en ell, vaig pensar en molts poetes, però mira, va sortir aquest perquè potser perquè el tenia recent, perquè quan vaig preparar el Nadal a través de la història, un dels que va ser ell, quan va fer l'exposició a la Més Moderna, a Marau, i vaig acabar amb ell, no? I el tenia com a molt recent. I hi ha una pàgina que parla d'això i que ho recorda explicar. Aquí és, per exemple, Nadal, a la pàgina 26, És un llibre, i l'autor és molt així, és molt planer, però a la vegada molt profund. Sempre en trobareu amb aquestes plantejaments, molt filosòfic. Que el que escriu reflexa que veu les coses des d'altres angles que tu normalment no has viscut. I això a mi m'entusiasma, perquè estic cansada de les perspectives. Potser perquè quan em van educar a l'escola, te portaven a veure el món d'una manera molt determinada. I això, en comptes de potenciar la meva obediència, va potenciar la meva rebel·lia. Aleshores, ser nòmbria a través de tot el que faig. He dit a la pàgina 26. És un exemple, no cal que siguin molts, però... Nit. El poema es diu Nit, llum, i és sobre el Nadal. Jo, amb aquest projecte que vaig fer sobre el Nadal, vaig buscar totalment tot el contrari del que se'ns havia ensenyat fins aquell moment. I ell em va ajudar molt, no ho sap, però vaig arribar. Diu així, aquesta negró no pesa. Si la toquessis, no taca els dits. Només la veus i la respires.
És aire, aire només, negríssim, tinta volàtil, amb una obstinació de perfum. Salta per damunt les arestes del temps, fins als teus ulls i balcó enllà, plàtans enllà. Al mercadal, pacífiques, les llenguides converses, una rialla suporta. S'allargassa la quietud, la son es trigaria. Davant per davant, a la barana de l'altre balcó, lligat al ferro, amb filferro, un test, una clavellina. Aquelles fulles negres sé que són verdes. Aquelles flors negres sé que són vermelles. Negre. Algú amb un gel rega la flor. Un ocell de llum blanca aleteja a la panxa del vidre. Una estrella menuda i xiroia manyaga escuerjant. Per què no ho he oblidat, si no sé què vol dir? Lligueu tots els misteris del Nadal. Aquest sí que una miqueta. Si voleu, al final ja llegiré més, perquè si no, segur que no, que sóc part d'aquí, eh? Què busques en un llibre de poesia, Carme? Què és el que t'atreu? Que em sorprengui. Sí, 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 que em convida a entrar en l'obra. I sobretot que em sorprengui i que em plantegi interrogants. Això ho busco de fet en tots els llibres, eh? Però en la poesia encara més, perquè és capçat en el món de l'autor, en el pensament de l'autora. Però en aquest cas és que m'hi trobo tant a casa que aleshores ho agraeixo molt. Sí que una novel·la t'aporta moltíssim, evidentment, però clar, me queda més això. I me quedo amb el regust de quatre ratlles. No em cal més. És aquest treball de l'àmbit que fa la poesia que em fa valorar molt del que aquelles quatre ratlles diuen. I com a escriptora, com a poeta, diguem, també com t'enfrontes al poema? Què és el que t'empenya a escriure? Què m'empenya a escriure? No sé, encara no sé ara què m'empenya. La veritat és que no me n'entrobo escrivint. I em trobo escrivint i m'hi trobo bé. I em passen uns hores. A vegades com estan tota la matinada, encara estic. Però bé, amb il·lusió i amb ganes, sense forçar, aquesta és una mica la idea, sense... Tinc coses a dir, però el que es dona més sovint és que em serveix per descobrir que he dit coses. És la sorpresa, em sorprèn el que escriu, perquè potser no estic massa conscient de que les penso, però el fet de dibuixar-les sobre un paper, me'n dono compte i em sorprèn. I agraeixo el paper que recull allò i que m'ajudi a fer el meu. Perquè en el fons estic suplint un altre jo, que per mi és molt important, que serà qui llegirà aquella obra. I és llavors quan acabarà el procés, no? Però és màgic. O sigui que tu també a la vegada ets autora i lectora de la teva obra. També t'agrada mirar-la des d'aquesta altra perspectiva, no? Sí, sí, però sense cap adonis, no? Simplement amb la tranquil·litat de qui llegeix una cosa que escrius, una persona que escrius. Doncs seguim amb, també seguim amb epístoles, diguéssim, amb cartes, però molt diferents de la carta al pare. Ara farem les cartes impertinents de Maria Aurèlia Capmany, que de nou tenim aquí el llibre vintage, diguéssim, que és... És un llibre meravellós per mi. Jo vaig conèixer la Maria Aurèlia Capmany, perquè la vaig convidar a la universitat. Ella havia estat a l'Institut d'Escola com a alumna, de Josep Estalella, els seguidors de l'Institució Lliure d'Ensenyança i tal. I alguns anys havia vingut a la universitat i m'explicava la seva experiència, perquè penso que han d'aprendre dels que saben, no? I ella que ho havia viscut, doncs encara més. I havíem tingut altres
trobades, sí. Aquest és un llibre molt senzill. Tots són senzills, però m'he donat compte que aparentment són inofensius, però no em fio gaire dels llibres inofensius. El títol sol ja diu molt. Són cartes impertinents. Tots sabem que no són impertinents, ja. És un llibre senzill, planer, agosarat, en què l'autora fa dir als seus personatges el que ella pensa sobre les dones i sobre tot el seu pensament feminista, i ho fa plantejant binomis. Hi ha una sèrie, per exemple, jo aquí he fet un llistat d'una feminista del 2011 a Teresa, la ben plantada, d'una burguesa a una obrera, d'una dona de casa a una intel·lectual. Què li diu una dona de casa a una intel·lectual? Fa moltes coses, per dir, calla tu, falsa emancipada, que damunt de que les dones de molt espavilades estàs fent a més a més la feina que jo faig més tranquil·la a casa sense trencar-me la rosca. Ve a dir això, i va dient coses, i vas dient, tu sí. I les diu com si no digués res. I ella surt de l'obra com qui no li va la pel·lícula amb ella, no? Realment fa una descarregada de tota la seva filosofia de vida que té plasmada amb aquestes cartes. Per exemple, d'una soltera emancipada a una senyora de la casa. D'una engeu infeliç a una dona il·lustre que presenta la seva candidatura a l'acadèmia. Si no et faran cas l'acadèmia, si continuaràs sent una dona, si moltes vegades hauràs d'evitar que caiguis que ets una dona. D'una casada amb fills a una soltera, que ve que te'l passes, tu no tens cap lligam, ja pots volar alt. Jo, en canvi, m'estic aquí matxacant. Coses que hem pensat més d'una vegada, perquè jo m'havia reconegut una falsa emancipada, ho he confessat, perquè quan arribava a la facultat de casa, doncs m'havia de remengar. I a partir d'aquí, què us explicaré, no? D'una noia d'avui a una àvia perplexa. Una noia d'avui amb una àvia, quines coses li diran, no? D'una desenamorada a una monja portuguesa. Una persona que torna de l'amor i està cremant franciscos, d'una monja de clausura. Anem a veure, és que ja gairebé hi intueixen el que hi ha. Jo ho vaig provar a fer. I què li diré? Em vaig posar a escriure. I tal cosa, i era com a molt curiós, perquè... Sí. De la noia del club a una noia normal, o sigui, és que hi ha noies, ja també, normals. D'una dona filial a una dona d'avui afectada de l'urbanisme. O bé d'una resignada a Nora, la combativa, aquella que els ensenyen fotismes a la seva pauta de vida, o aquella persona que s'abandera en qualsevol causa la primera de canvi, no? D'una dona que no fa res a una dona que li agrada treballar. Ai, que et trauràs a treballar tant. Faràs més quartos, el cementiri està ple de rics, treballadors, totes aquestes coses. D'una dona de mà foradada a una dona estalviadora. Feu la prova, és interessant, perquè realment surten coses. D'una prostituta a dona Teresa, d'una noia de poble amb una noia de ciutat. Sempre està donant els binomis d'aquests personatges. I a partir d'aquí surt tota aquesta filosofia i que penso que el llibre està molt ben aconseguit. Un llibre que a més continua sent molt actual, no? Sí. La Maria Aurelia Capmany es va adelantar al seu temps. I penso que hi ha coses que ja hem adelantat més del que planteja aquí. Pensa que aquest llibre està... aquesta publicació és del 2010, però no és que ella està de mort, és que és anterior dels anys 80, i que ha passat plogut molt. Però tot i amb això, encara que no sé el que ha plogut molt, també ha pedregat molt. Hi ha moltes coses que encara pesen. O sigui que encara hi ha moltes cartes que funcionen, vaja. Sí, massa. Però el bo és que donen la veu a les persones. Clar, per donar la veu a una persona
perquè el context i l'altre es coneixen molt bé aquesta persona, i es coneixen molt bé l'altre, per saber què és el que li preguntarà, què és el que... I això és el que m'ha agradat de l'obra. És a més, que cada un després pensa que ho vulguin sobre les dones, o sobre la primavera, és igual. Però la dialèctica que planteja aquesta obra la trobo interessant. Doncs apuntem també aquest, i anem a la perla. Ah, la perla. És una perla, la veritat és que sí. Aquest llibre comença d'una manera senzilla, planera, i amb un llenguatge senzill però molt ric. I va dibuixant, és com si dibuixés l'autor d'aquesta obra. Els que l'han llegit, direu, no té res a veure amb el que ja entès. Ja es tracta d'això una miqueta, jo us explico com ha anat la partida, no? Però és un llibre que, en paraules senzilles, explica, és capaç d'explicar la cultura d'aquest poble, poble d'Amèrica Llatina, la recremor que hi ha vers els conqueridors espanyols, les costums i les tradicions d'aquest poble, d'un poble de pescadors, busquen perles, que estan en la pobresa, i tot això ho reflexa el llibre. El que és un món com a molt diferent, hi ha una gran separació entre els rics i els pobres, que hi ha molta fam i molts somnis, que hi ha més sensibilitat per mirar les coses, hi ha moltes parts del llibre que és poesia pura. I va explicant, per exemple, posen música a cada cosa. Per exemple, quan la mare està xafant el blat de moro, el panís, per fer les coquetes, aquelles que mengen, parla de la música de la família. Quan hi ha un moment d'una malaltia, és la música de l'enfermitat, de la malaltia, la música de la por, la música del poble, quan se sent. O sigui, va sortint la música com una imatge que es va repetint i que t'ajuda a comprendre quina és la situació i com l'està visquent el personatge que ho explica. No? Jo ho he separat en diversos moments perquè em semblava que podria ser interessant. El que sí que és cert és que plasma una gran misèria, sobretot la misèria humana. Hi ha qui ha dit que aquest llibre podria ser una paràbola i que la paràbola que podria plantejar és la paràbola de la vida i que potser moltes de les coses que parla el llibre es podrien veure també reflectides en la nostra vida. O no, depèn. Però, per exemple, l'he posat en 6 apartats. No hi estan, eh? Però hi estan sense enumerar-los i sense que ell ho digui. Perquè, bueno, en realitat són 3 personatges els importants. El pescador, que recull perles, la seva dona i el coyotito, que és el nen. Són els 3 personatges. I comença l'obra amb la música de la família, de l'harmonia, de l'olor a frijoles, etcètera, la música de la família. Però hi ha un moment en què se sent la música del mal. I és que un escorpí pica el fill, el nen. I aquell nen comença a fer espasmes, comença a fer una sèrie de coses. Van a la ciutat a buscar el metge. El metge no és dels seus. No el poden pagar. Se'n torna cap al poble. La segona part, tornem al poble, i es troba una perla molt gran, molt bonica. Això pot ser la felicitat, o pot ser la desgràcia. Quantes vegades n'hem vist que una cosa podria ser positiva, ha perdut una persona, una família, etcètera, etcètera. I per això es basa l'autor. El tercer punt, Quino, que és un personatge, es troba que és enemic de tots. Tots saben el que té. Tots envegen el que té. Però no poden pagar el fill, el metge.
Aleshores, què ha de fer? S'ho ha de vendre. Ha de vendre la perla. Va buscar la solució, va a vendre la perla. Tots el vigilen, els especuladors l'ofeguen, etc, etc, etc. Va següent. Ha de vendre la perla. I aquí és quan hi ha tota la dinàmica dels compradors, no? De les multinacionals, de tots aquells que... El pas següent, mort, destrucció i fugida. I l'últim, por de la fugida, defensa de la perla, pèrdua i retorn. És la campana de Gauss, una miqueta. És aquella història d'una família que està tranquil·leta a casa seva, amb penúries, però que el fa, el pare fa el tema a casa i de cop i volta, la gran trobada, una perla grossíssima, no n'hi ha cap més al món. I com això és la causa que va baixant la decadència de la qualitat de vida i de la vida en el fons, perquè no us explico com acaba, perquè si no, els que no la llegin ja no us farà il·lusió. Però és un llibre fantàstic. No sé si hi ha alguna cosa més que deia, però suposo que n'hi ha moltes, però també hi ha molts llibres, no? Que no arribarem. Carme, a tots els convidats els preguntem també per els seus hàbits lectors, és a dir, tu quan llegeixes, ets de llegir de nit, de llegir a tot arreu, tens un racó de llegir? Jo llegeixo molt, però sempre m'agradarà no llegir per obligació. Això ja em passava a l'escola, hi ha alguns xerals aquí, no sap. Jo la fama que tenia és que ho passava molt bé a l'escola, no precisament fent la cosa més que deia. Però sempre m'ha agradat molt llegir, però al meu ritme, el que jo he volgut. Però sempre picada per la curiositat. Quan, per exemple, em demanaven, perquè en realitat no m'heu demanat això, vaig dir, ah, però sí, si d'una manera he tornat a llegir. Quan me demanaven de preparar un curs, de fer una conferència, de fer tal cosa, però l'altre cas em demanaven temes que no en tenia ni idea, ni pàgina d'idea. I mai havia dit que no. Per què? Perquè per mi era un repte. Perquè no en sé, però n'aprendré, però prometo que n'aprendré. I no es van queixar mai, anant bé. Però això em comportava llegir molt. Però no tinc, sóc sistemàtica, no ets. Igual me'n passo molt llegint o molt escrivint, o me'n passo un dia a l'hora. No vull estar tan programada com venir de tal hora a tal hora. A vegades jo toco a les 6 del matí i estic llegint o estic escrivint. I què bé, no? Sobretot perquè ara no. Despertador desconnecta si no passa res. Això està bé. Però us he de confessar que he arribat a llegir anant en bicicleta. Ara m'acull aquesta imatge. Anant al convent de Vinyanya o a la granja, posant un llibre del menjar i continuo. Això no ho feu mai. Sí, sí. Arribem a l'equador de la llista amb Josep Maria Espinàs, que fa molt poquet ens ha deixat, i un dels seus llibres més celebrats, no? Que és El teu nom és Olga. El teu nom és Olga, aquest llibre és preciós. Sí, fa poc que va morir i vaig posar les xarxes un fragment d'aquest llibre. És un llibre que sembla el que deia senzill, però que plasma moltes coses. Jo coneixia el Josep Maria Espinàs, sabia del seu vici per la xocolata, hasta sabia també com havia passat aquest procés. No? Havíem estat, vam fer de professors tots dos a l'Escola d'Esports i Comunitat de l'Ajuntament de Barcelona i va estar plaent per mi, perquè mos miràvem i ja estava. No? I després mos van retrobar el jurat del Premi Sergi Correia de la Generalitat, estàvem al jurat tots dos. I clar, s'ha de trobar una altra vegada i vaig seguir de prop aquell llibre. Fins al final, que me'n recordo que un dia el vaig tocar a veure si m'ho podia dedicar per un pare i una mare d'una nena amb síndrome de Down, d'amics de Mèxic. Jo em tornava cap a Mèxic llavors que estava fent els cursos a la UNAM. I perquè no acceptava, tenia una nena en síndrome de Down i no ho acceptava. Per molt de nivell cultural que tinguessin, és que no es garantia de gaires coses. No ho acceptava. Aleshores ho vaig demanar, ho va dedicar, i encara és ara que recorden aquells amics, tot el que va passar.
presentar aquesta obra. No? És un llibre que ens diu, sense dir-ho, el que hem de fer. A partir del que ells han fet, la seva filla, són les cartes de la seva filla, en síndrome de Down, i és aquest acostumar-se a la normalitat dins de la diversitat. Aquestes seves actituds no li recordessin constantment que no era igual. Eh? Aprendre a mirar la diversitat com un enriquiment, també. Ell em deia, és que a mi m'ha canviat la vida, l'obra. Me l'ha canviat. Hi ha un fragment en què parla d'això, no sé si ho vaig apuntar, però allò de que no tenia gaire temps, en què diu, per exemple, ell donava molta importància a l'ambient, a la relació humana, i deia, no ens podem quedar amb l'herència, el síndrome de Down, no, l'herència, no. Hem de quedar, tenir clar que és l'herència més l'ambient, i en què a l'herència poc hi podem fer, però l'ambient hi podem fer molt. I convidar-la a la trobada, a la comunicació, a l'estima, a la força que té, el respecte per l'altra persona. És un llibre que està escrit amb el cor, aquesta seria la paraula, està escrit amb el cor. Planteja gairebé tots els tipus de discriminació i sobretot no està escrit per pare i mare de nen en síndrome de Down. Està escrit i serveix per tots els pares i mares, perquè ja va haver una campanya que deia quan estiguis davant d'un síndrome de Down, oblida't amb el síndrome i centra't en la criatura, no? O amb una discapacitat, com se deia llavors. Ell deia que les necessitats no són diferents, som nosaltres que les fem diferents. També hi ha una altra cosa, és sempre endavant, no mirem enrere, no canviarem res, sempre endavant. I al final del llibre hi ha un fragment que diu, és, de fet, és com s'acomiada de la seva filla. I en Josep Maria diu, amb el teu fil de veu, filla, estimada obra, hem entonat el cant de la vida. Petons, com sempre, fins a deu. Així, mentre jo et feia els 10 petons, aprenies a comptar. I tu sempre has volgut correspondre'm, bromista i tendre, fent-me 11. 11 petons. Gràcies per tot, estimada. Gràcies. I en quines coses, però si no l'ha llegit, si l'ha llegit, ja ho faltaré. També és un clàssic, no? un llibre d'aquells que va sortir i des de llavors no s'ha deixat de reeditar perquè és completament vigent. Mira que hi ha edicions, va sortir, bueno, en un any va sortir 14 edicions. Quan va sortir 14 edicions, pocs llibres, ha hagut aquesta rapidesa. I tant. Perquè hi ha necessitat de llibres així. No tant de persones erudites, que també, però de persones que amb la seva paraula són capaces de llibres. I ell arribava com a persona i com a escriptor, que ho sabia. Potser també perquè era un home que li agradava escoltar, no? Els seus llibres de viatges a peu, no deixa de ser, doncs, algú que va i escolta a la gent que viu amb aquests paisatges, no? Amb aquests cursos que feien d'expressió oral, sempre ens trobem en el mateix punt, que és important parlar, però és més important escoltar. I escoltar amb els ulls, i escoltar amb el cor, o sigui, era tot un mestre, per mi era un mestre. Doncs ara canviem molt de registre amb un llibre que jo no conec, i ara espero que tu me l'expliquis, que és Las mil y una noches de Goethe.
és curiós el llibre, és curiós. A mi m'encanten els llibres que, va, ja de què va. Comences a llegir un llibre i dius, mira, no, no, realitat, no? És la història d'una mare, Marta, un fill, Tomàs, que van amb un vaixell i van pel Golf Pèrsic i van fins a la Índia, venen d'Alemanya, i resulta que de cop i volta aquest vaixell, doncs, ells se'n van anar a baix a la bodega perquè no han vist mai, el nen vol anar a baix, i mentre està a dalt, se carrega la tripulació i va a quedar sol. Bé, una noveleta, no? Vas entrar en una novel·la, bé. Descriu el paisatge, bé. De cop i volta, s'escriu que s'ha perdut un vaixell, han desaparegut aquesta dona, que és de la noblesa alemanya, i el seu fill de 9 anys, i que no se sap res d'ells, han desaparegut. De cop i volta apareixen els dos en un altre vaixell, va cap a una illa, que està sola, aïllada, enmig del mar, que ningú coneix perquè ningú hi va per allí, i coneix el sultan, que té un fill de 9 anys com ella. Ella passa a ser institutriu del nen del sultan i comença a créixer junts. Ella no vol saber més res de la Índia, que el seu marit estava de cònsul a la Índia, per això sabia l'indi, sabia l'alemany, sabia... I es queda allí, es queda allí, i passen molts anys, el sultan se mor. Aquesta és una novel·la, aquesta, mira com està en les cares, sí, en les cares, perquè... I de cop i volta se mor el sultan i passa a ser el fill. I el fill vol canviar coses, vol que el seu país sigui pròsper, sigui ric. Què fa? Tria 7 homes i 2 dones. Sempre la paritat sempre està present. 7 homes i 2 dones i els nombra Comitè dels Savis. Aquest Comitè dels Savis se'n van als seus països respectius. Ah, per a què? Per escollir un pensador, un filòsof, que sigui bàsic en aquella cultura a la qual pertany. Clar, el Tomàs, que ha canviat de nom, el nen, el seu fill, se'n va, que és gran, se'n va a Alemanya. Han d'estar un any al país d'origen i tornar. I llavors tenen mig any per preparar un informe. I el noi, el Tomàs, se'n va, que ha canviat de nom, se'n va a Alemanya, està un any, s'empapa de tota la filosofia de Goethe i torna. I d'aquí ve el títol, el nom, recordeu, Les mil i una nit, com Cerezade, que estava condenada a mort pel seu marit, tal, tal, va començar a tenir portes, com que eren tan bonics, com havies de matar la gallina dels ous, com l'havies de matar, és cantar, explicar també els contes. Per tant, explicava cada nit un conte i tenia la possibilitat que en un demà continuaria el llibre Cerezade. Doncs aquí el mateix, no hi havia la cosa de matar, sinó d'enriquir. De que... I què passa? Que hi ha tota una experiència d'interculturalitat, perquè clar, que aquest noi expliqui la filosofia de Goethe parlant de Faust, una de les seves obres, porta aquella altra persona, d'aquella altra cultura, ah, sí, això em recorda tal personatge, tal història, i anem fluint. Hi havia un diàleg total, una interculturalitat que feia créixer tothom, no? I què passa? Que et sents estafada una mica, perquè jo buscava la novel·la, i la novel·la ja ha desaparegut. Ja m'he trobat capbussada amb la filosofia de Goethe, recordant els llibres de Goethe i totes les aportacions filosòfiques que va representar per a Alemanya. Una miqueta és això.
és molt més, però ho trobo interessant. M'ha agradat. Diferent. És que ets el premi, no? Sí. Sí, sí, sí. I llavors ho agraeixo a l'autor. És que la vida és sorpresa. I aprenem per curiositat. No estem massa pentinats, penso. O han volgut pentinar-nos massa. I per sort acabem pentinant-nos cada volta, no ho sé. Molt bé. Doncs seguim amb un llibre molt diferent, però que també és un clàssic, és un llibre al que s'ha recorregut molt, s'ha citat més encara, i recordarem doncs, que parlem del Petit Príncep i recordarem que Saint-Exupéry va ser corresponsal de guerra a Lleida i no li han dedicat ni un trist carrer, que això també ens hauríem de fer mirar una mica. Segur, segur, segur. Jo durant molts anys vaig fer col·lecció dels diferents idiomes del món d'aquesta obra, perquè m'he fet il·lusió i li vaig regalar al meu fill que li feia molt pregues, li vaig regalar tota la col·lecció de petits prínceps, amb peus del món, no? Vaig dubtar si agafar aquest, però vaig pensar, dubtes, doncs, ho poso bé. Bueno, què us parlaré d'aquest llibre? Aquest llibre hi ha els típics personatges que tens. He de dir, perdona que t'interrompi, que com que jo l'estic veient de més a prop, és un llibre que el tens, està tan subratllat que de fet està tot escrit, fins i tot la coberta. Tots. Jo sempre, jo els deia als meus alumnes, heu de llegir amb llavis. Heu de llegir amb llavis. De la mateixa manera que us deia, si voleu escriure sobre una taronja, no n'hi ha prou el concepte del que és una taronja, sinó que t'ajudarà el fet d'observar-la de diferents angles, d'olorar-la, de canviar de perspectiva, d'obrir-la, de pelar-la, de tallar trossets i menjar-la. Llavors podeu parlar molt més de la taronja. També amb els llibres. Jo us diré, els llibres s'han de llegir en llapis, amb oli no, amb llapis. Perquè jo recordo que una vegada vaig trobar un llibre a casa. El Raymond deia que la mare ho guarda tot, i de cert, la mare ho guardava tot. Guardava llibres de quan era joveneta i estava escrivint. I vaig pensar, vaig agafar i vaig veure, i vaig començar a llegir i vaig pensar, ai, quines coses que llegia quan era petita. Però després em vaig dir, ei, tranquil·la, que si ara escrius així, és gràcies a que abans vas escriure de l'altra manera. Per tant, no renunciem mai. I aquestes notes sempre m'han servit, no, mai tornat a llegir, la veritat és que no, però m'han servit per veure l'evolució, no? Per veure qui eres quan el vas llegir, diguem, no? Per veure qui eres quan llegies aquell llibre. Sí, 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 són testimonis, no tenen importància, però per mi sí. Llavors tots estan escrits, tots. Després els deixo, ja està, no? Per això no he sent mai dona, i aquí ara ho dic en veu baixa, perdona, Maria Antònia, no he sent mai o mai de biblioteca, jo he sent de bar. Jo els carrers els he fet al bar, i amb els meus llibres, sempre m'ha costat els meus treballs, però sempre he volgut tenir els meus llibres, perquè eren els que realment volia fer amb ells, perquè amb una biblioteca no m'era permès. No sé si podria molt, Anna. Ah, no em parlava d'aquest llibre, no. Bé, no, aquest ja el coneixo, perquè ja sé que el coneixo tots, que hi ha uns personatges, que és el petit príncep que acaba encara amb un altre asteroide, que arriba a la Terra i que es troba una sèrie de coses. Ell està convençut que el seu món és el més important. Ens va dient coses que ens passen a nosaltres també. El nostre món és el més important, el que nosaltres pensem és el que s'ha de pensar. I realment, te'n dones compte que fa un retrat de cada persona, de persones com que soc una persona important, no? A mi no em deixa bastant perquè jo soc una persona important. No hem trobat aquestes persones. O la consigna és la consigna, tal cosa, tal cosa. Però la consigna és la consigna del fanaler, per exemple. O
del que estava portant el control de comptar els estels, no? I de comptar les muntanyes, i comptar... Però bueno, i tu hi has anat? No, no hi he anat, no. Els teòrics i totes aquelles maneres de ser que les descriu d'una manera com si fos un conte. Ell demana perdó als nens i nenes i diu, aquest llibre l'he dedicat a un adult, però en realitat ha de ser per vosaltres, pels infants. Tot i que, poso dues excuses, i una d'elles, la tercera, és tots han estat infants. El que passa, que massa sovint ho oblidem. I el dedica aleshores a totes les persones, a tots els infants que foren, aquest senyor Miquet. I a partir d'aquí, amb els personatges, ens va presentant diferents maneres de ser. I la cosa de domesticar, jo treballava amb els futurs mestres d'aquell llibre, no? Entre domesticar i educar i conrear la pròpia rosa, l'univers o petit minimón que ens porta de cosa. Jo us he de dir que personalment no el vaig conèixer a Sant Exupéry, clar, a mi m'abans ell. Però sí que d'alguna manera el vaig conèixer, perquè fa uns 15 anys van seleccionar 20 artistes del món per trobar-se a Buenos Aires. I una de les persones que van seleccionar va ser la meva filla Gemma París. Aleshores van allà i van dir, mare, tenim a vindre a Mèxic, a Buenos Aires, a l'Argentina? Dic, sí. Havien d'estar una setmana tancats a la ciutat de Buenos Aires per compartir la seva obra. Jo mentrestant vaig conèixer Buenos Aires. Després van anar al Viejo de los Tende, que està a Rio Mar, que era allà on se trobaven doncs, des de tots els escriptors dels inicis del segle XX, Borges i molta altra gent, i que era prop d'allà on se va ofegar la Fonsina Storni, que hi ha un estat allà que i em van convidar l'última setmana, han estat 3 setmanes, em van convidar a estar amb ells, perquè ells havien estat tot aquell temps tancats creant. Si eres pintor podies fer escultura o que volguessis, però he creat. I em van convidar quan havien d'entrar els galeristes o els periodistes, i vaig estar amb ells. I recordo que hi havia una habitació que havien dit que havia estat en Sant Exupéry, i aquella habitació els va caure en mans d'uns artistes i van fer filigranes. Perquè des d'ambientar-lo a l'època, etc., van fer gravacions, de converses, de cants, de lectures que havia fet Sant Exupéry. I per tant, vaig conèixer una part d'ell. Per això aquesta. No sé si això seria una miqueta aquesta obra, no? No, és molt més evident, però és que si no, no. Si em doneu un micròfon, sí que sóc perillós. Sí. Doncs ara seguirem amb una autora també quilòmetre zero. Una autora que tot i morir molt jove, doncs és un dels grans noms de la literatura, anava a dir catalana, però de la literatura sense més adjectius del segle XX, com és Maria Mercè Marçal. I en concret, la Carme Romí ha seleccionat el llibre Sala Oberta. No sabia quina tria, és igual. N'he triat alguns, un és la pàgina 49. La Maria Mercè Marçal sí que la veig, coneix, sabeu que es diu Edivards, Puzell, i per mi una poeta molt important, que va escriure, va trencar esquemes, que una poeta una vegada va dir, la Maria Mercè Marçal, que ser important, sinó que ser feminista. Vaig pensar, tu no arribaràs a ser mai. Ella va utilitzar les eines que tenia i era, a partir de la poesia, expressar tot el que anava descobrint del món de la dona, entre altres coses. Jo he triat uns poemes de la pàgina 49. Amb aquest llibre parla, entre altres coses, parla de la seva filla, d'Eura. Ella estava molt il·lusionada
Després de ser mare no la veig, no ens vam tornar a trobar. Ens vam trobar l'any en què ella va ser petit del premi dels Jocs Florals a Barcelona. Que llavors jo li havia demanat a venir a la universitat, i li havia fet un recital i va venir així. Però després de tenir la veure ja no vaig trobar. Perquè clar, la vida et vas trobant, però després també cada un va seguir la seva història, no? Però sempre he tingut una tendresa especial a la sensibilitat de la Mèrit, de la pàgina. Voleu que llegeixi un? Gràcies, eh? Sí. Quan estigueu cansades del seu erudit, no passa res. Cançó de bressol. Bruixeta, la non-non, amb caputxeta blanca. Hi ha una finestra als núvols que si s'obre no es tanca. Si no ve la soneta amb ell tallat molt fi, pestanyeta de seda, luneta de bruixi. Quan, vestida de lluna, vaig llegir-me la mà, la mà se'm disfressava d'amor sense duanes, i l'amor, transvertit d'atzar a les drassanes de la lluna, llençava d'aus al freu de l'enllà. Els daus no eren daus, eren l'ull de la mar. La mar era disfressa de la verany, abscon de la lluna i l'amor trenat a l'eix del món. El món es disfressava de tu, de mi i d'atzar. I enllà era l'ençar, i l'ençar la disfressa. En teatre fugaç, els llençols sense fressa paraven el teló de la taula com vint. Si, disfressat de mi, tu em perdies els humans per abastar la lluna de l'arbre prohibit, qui, disfressat de tu, t'escapçava les manes. Seguiríem, però. Sí. Doncs, després de... perquè ens ha llegit molt bé després d'aquesta pausa poètica tan bonica, canviem molt de registre una altra vegada, perquè has posat un llibre que això que deies que busques la sorpresa, a mi m'ha sorprès. És un llibre de Moisés Broggi, que és Reflexions d'un vell centenari. És un llibre magnífic. És el llibre d'un vell jove, que no sempre es troba. És centenari i és capaç d'escriure una història fresca, actual. A mi em va representar llegir aquest llibre, que m'estava tornant a llegir, perquè aquest no és el més antic, sinó que em va agradar molt perquè em va portar una experiència que jo havia viscut no feia gaire. I era l'experiència d'una trobada internacional, un congrés internacional d'educació a Praga. En aquell congrés no era important que nosaltres poguéssim dir les ponències que presentéssim, no. Hi havia una persona que valia la pena haver creuat Europa per conèixer-la. La coneixia pels llibres, però no personalment. I era el gran Suchorowski. Suchorowski era un pedagog polonès que havia estat als anys 70 per mi a la universitat
una llum en el que podria ser el canvi de l'educació. I vet aquí que en aquell congrés, en Suchodolski ens va parlar, estàvem tots d'acord en un hotel, que es va fer tot un espai grandíssim amb tots els congressistes, es va posar al mig i va començar a parlar. Però no va parlar de tot el que sabia, això tan freqüent en els intel·lectuals, sobretot, de mecanismes que volen construir. No. La història era una altra. Va ser conscient de que davant seu hi havia moltes persones que tenien molt pes a nivell humà, perquè eren persones que lluitaven per una educació que fes més humans els humans. Ens va seure, tenia 90 i pico d'anys, ens va seure tots i va començar a parlar. I va començar a parlar del respecte a la natura, de la diversitat, de totes aquelles coses que ara no sembla que ja hi som, però estic parlant dels anys 80. I quan vaig llegir aquest llibre, vaig pensar, mira, un altre Suchodolski. Perquè en aquest llibre, en Moisès Broggi, que és un científic, és metge, és moltes coses, parla del nostre món, fa un recorregut per la història i quan ho vas llegint vas dient, sí, és veritat, té raó, sí, això ho havia pensat, o això no, amb una frescura, amb un saber fer que donen a vegades els anys i que a vegades ho oblidem, no? I ens pensem que són les batalletes del padrí o de la padrina, doncs aquestes batalletes d'un Broggi a mi em van agradar molt. I també està tot escrit, evidentment. És com si ens digués, ei, i això, vosaltres mateixos. Hem arribat fins aquí, vosaltres mateixos. Ell toca el dos, però i els dos fills, i els dos nens. Com si a l'acabar el llibre me'l vaig imaginar com aquella persona que dius està satisfeta perquè ha fet els deures. Una persona tan científica, tan bon científic, com a la vegada és tan filòsof, i tan planer i tan senzill, i que és capaç d'obrir-te els ulls dient dues tonteries o dues coses, per exemple, dues coses que parlen de la història de la humanitat, i parlen, per exemple, no res de bien, del progrés de la medicina, com el progrés de la medicina, el que ell coneix, com això incideix en la nostra vida, i que a vegades som tan desagraïts que ho oblidem i que si vivim molts anys perquè són mèrits nostres, perquè ens volien bé, doncs aquí hi ha alguna enfermera que pot entendre tot això, eh? No ho sé. Una miqueta és aquesta l'aportació, amb una tendresa, amb una serenor que dius, buah, amb quatre avis com aquests ens canvien el món. I en canvi, estem en un context social en què els avis ja no diuen gran cosa. Els han escombrat, els han apartat, estan posats en un prestatge perquè no molesten i ens perdem tota la riquesa que poden aportar fruit de les vivències que ells tenen. Que això, tornant al començament, és el que jo vaig captar en mai no d'aquí, ells no ho sabien però em van aportar quan vaig anar recollint tot el de Arriba Veu, que va ser Arriba Veu, que em van explicar la seva vida d'infants, de joves, i també de manera més. No sé. Moisès Broggi, que no sé si saps que va començar a exercir la medicina molt a prop de Seròs, en plena guerra civil, a Maials, on va muntar, hi havia muntat un hospital de campanya, i ell era el metge doncs, que estava allà atenent doncs, els moltíssims ferits que hi va haver, precisament moltes de les batalles com el cap de pont de Seròs. Veus? Amb això, ja m'ha portat una altra vegada, tenc un motiu per continuar llegint.
perquè jo no ho sabia, i que ja el fet de que digues això ja m'ha valgut la pena, a part de ser tots vosaltres, que ens està molt bé i tal, motiu per vindre, perquè és, un, és una dada molt bonica, i que sigui el fi. Gràcies. Ja, ja et passaré el que tinc de deixar. I acabem aquest llistat i l'acabem doncs, també amb una dona que una mica com, com abans dèiem amb la Maria de Lea... Espera, t'he oblidat una cosa. No deixem fer un parèntesi? Sí. Perquè clar, jo no vull apunts, però sí... Tornem amb la vida, sisplau. Està centenari i parla de la vida, i parla de la mort. I jo li vull dedicar un poema. I el poema, en Brogi, es titula Quan caigui la serra fulla. Quan caigui la serra fulla, no vol pas cap desesper. Deixeu que caigui silent del seu arbre de la vida, que ja m'ha fet el camí que li marcava el destí. Iniciarà una altra vida on trobarà, quan arribi, les vides d'altres persones nascudes en altres temps i que ara ja formen part d'un altre tipus de ser. Quan gaudeixen del descans d'una vida ja viscuda, d'una vida compartida amb altres fulles vivents que poblaren el gran arbre que la vida els oferí. I que una vegada a terra retrobaren el sentit. És el que té l'energia que recull la terra mare, que sap tornar la vida a la soca d'un gran arbre. Gràcies. Espereu els aplaudiments perquè ens en falta un per acabar, per completar la llista. I us deia abans que, com en el cas de la Maria Aurelia Capmany, tornem a parlar d'una dona que estava més avançada al seu temps, que ja també ha fet que estigués una mica oblidada per la història i tot just recuperada recentment, com és Maria Zambrano, i en concret, filosofia i poesia. Filosofia i poesia. És de l'any 39, sí. Aquest llibre va estar escrit l'any 39. És l'any en què, com sabeu, acaba la Guerra Civil. És l'any en què ella inicia el seu camí a l'exili i marxa de Mèxic. Ella havia estat, la Maria Zambrano, havia estat alumna de José Ortega y Gasset, a Madrid, i hi havia mamat molt la filosofia d'Ortega y Gasset, però paral·lelament tenia un to personal que marcava la seva obra. Vaig dubtar si posar aquest llibre per comentar-lo, no? Però pensava el mateix. I potser ho vaig deixar perquè em reflexa bastant, no la seva riquesa filosòfica, no, no vaig dir aquí, sinó perquè tota la meva vida m'he interessat molt per la filosofia. I la Maria Zambrano, amb aquest llibre, parla de dues coses que per mi són importants, que és la filosofia i la poesia. Parteix de la República de Plató, quan diu que la poesia és nefasta. Recordem que Plató, en el mite de la caverna, parla de la realitat, de les ombres, del que no sembla, del que és en realitat, etc. etc. I diu que els poetes són uns estafadors. Que el seu a la República havia d'estar governada pels filòsofs. Però hi ha un llibre, un poema del José Agustín Goytisol, que parla amb ironia d'aquest fet, Plató.
quan diu els poetes són les prostitutes de la història. És a dir, que el musical Paco Ibáñez és ben, ben interessant. Doncs la Maria Zambrano fa un estudi a través del temps, des del món clàssic de Grècia, i Rom, Grècia, que és el bressol de la nostra cultura, que, en què parla de Plató, sobretot, no? I com ho desmereix la qüestió de la ment, del cos, de la matèria, de l'esperit, de la filosofia, etc. L'important és la raó, etc. Va parlar amb d'altres que no, no hi ha res la cosa, però ha estat arribar a l'era mitjana, en què el centre no és l'esperit, el centre és Déu, per tant, aquí hi ha una altra cosa que cal sumar. Però va avançant i a l'edat moderna ens trobem en què és la raó, és la religió, i a poc va apareixent un altre element, que és la poesia. De no valer res i s'ha d'esborrar, aquí la filosofia i la poesia estan molt juntes. I trobem a Schelling o trobem a Baudelaire com a escriptor de poetes, que es van confluint. I a poc trobem en què es van casant una cosa no es pot separar de l'altra. Però arriba un moment en aquesta obra en què parla d'aquesta via comuna que es fa entre filosofia i poesia, i arriba un moment en què diu, però arriba un moment en què es van separant, tot i que han fet el mateix que es van separant. I un segueix per la filosofia i l'altre per la poesia. I aquí és on està el meu retrat, el que em vaig captar, que tota la vida treballant, fent-nos les carreres en filosofia, etc. Arriba un moment en què la filosofia em segueix important, però me desvio de la filosofia i faig cap a la poesia, que és des del 2007. I a partir d'aquí veig que en el fons, en el rerefons dels poemes, hi ha filosofia, però segueixo el camí de la poesia. Gràcies. Gràcies a tu. A la Carme té ganes d'intervenir, doncs ja sabeu que no hi ha cap problema. Tot i que estiguem així l'escenari, tot això és perquè ho gravem en streaming, però som a casa, ens coneixem tots, i doncs si algú vol adreçar-se a la Carme, doncs ja sabeu que ho pot fer amb tota llibertat. El més bonic d'aquests actes són els debats i són els comentaris. Sou tímids. No, passa que ja està cansada. Jo crec que, perquè ja s'ha vist que el que més volen és aplaudir-te i donar-te les gràcies per aquesta tarda tan agradable de primavera avançada que hem tingut, gairebé estiu, i crec que ha sigut una molt bona manera de començar la setmana, així carregant piles amb tantes lectures tan diferents, que jo també sempre s'agraeix que hi hagi, doncs, mirades molt diverses. Així que ara us per tornar a aplaudir perquè donem les gràcies a Carme, i doncs us emplacem dintre de 4 setmanes, tornem a ser... Ai, perdó. L'abril, sí. L'abril, com que és la festivitat de Sant Jordi, ja hi ha moltíssima activitat literària, ens el saltem sempre i tornem al maig. Ja us concretarem el dia, i segur que a través de la biblioteca doncs es fa públic. Doncs fins a la propera sessió, i ara sí, un aplaudiment per acomiadar la Carme.